Esquerra Republicana treballarà perquè aquests acords es produeixin, hi haurà una part que hi podrà influir el propi govern de la Generalitat de Catalunya. Per tant, caldrà orientar de nou aquesta... Però crec que els acords són uns acords sòlids, que per primera vegada en molts anys es posen sobre la taula, i caldrà que aquest diàleg i negociació que s'ha obert amb l'Estat, crec que també seria bo que a Catalunya es fes reconeixent la legitimitat de tots els projectes polítics i que les etapes que s'hagin de construir en el futur siguin etapes en què pugui haver-hi molt de consens, en què ningú hagi de renunciar als seus plantejaments, però que es doni oportunitats a tot. Jo en el seu moment vaig fer una proposta d'un acord de claredat per gestionar aquestes discrepàncies sobre l'horitzó, però que en el camí podíem reconèixer-nos la legitimitat i fer que en un futur tothom pogués guanyar si tenia un amplíssim suport. Això queda aquí. Estic convençut que es podrà aprofitar, com en tants altres àmbits. Si a les darreres eleccions al Parlament de Catalunya hi ha una notícia que crec que és preocupant, més enllà dels cicles polítics, que són canviants i ho fan a molta velocitat, mirem el Parlament de fa 6 anys amb el d'ara, una de les males notícies és que l'extrema dreta s'ha reforçat amb 2 opcions. I també tot sembla que, malauradament, les eleccions al Parlament Europeu ens mostraran un Parlament Europeu més ancorat cap a l'extrema dreta.